Una cantada sorpresa a la plaça de la Catedral de Barcelona per reivindicar el cant coral i animar els nens i joves a formar-ne part. Aquest ha estat el punt final d'una campanya per donar a conèixer la tasca de les moltes corals infantils que hi ha a Catalunya i en un dia tan especial han comptat també amb la direcció d'un mestre excepcional. Res millor que omplir de Nadales la plaça de la Catedral per donar a conèixer com canten els nens i nenes de les nombroses corals que hi ha arreu del país. Així s'ha fet aquest matí, en què centenars de cantaires vinguts de tot Catalunya han interpretat la suite de Nadales per a cor infantil i piano, composta per Salvador Brotons, que avui també hi ha volgut ser per dirigir-los. Volem animar o engrescar a tothom a que participi, a que s'apunti a cantar. Volem que la gent canti, que és el més saludable que hi ha i el que va més bé pels nens i per tothom. I qui millor que els nens per explicar els motius per triar, entre tantes altres activitats que es poden fer, la d'apuntar-se a una coral. Et distreus una mica entre setmana i és com el teu lloc per no estressar-te. Anar a cantar i passar un bon rato. Ens ho passem molt bé, que a l'assaig és molt divertit i que també ens falten nois perquè n'hi ha molt pocs. La cantada d'avui és un dels molts actes que promou el Secretariat de Corals Infantils de Catalunya, sobre la base que el cant coral és un mitjà que contribueix a la formació dels nens, els introdueix en el gust per la música i en l'esforç per cultivar un mitjà d'expressió com és la veu, a més de donar-los a conèixer el repertori tradicional català i el d'altres països i èpoques.